Bona tarda a tothom. Jo sóc el Lluís Tossell, president de l'Associació de Veïns, que avui estic aquí a en aquest costat de la taula perquè falta, per motius personals, el senyor Mantrovit, que normalment és qui en representació dels veïns ocupa aquest lloc, que és només, en aquest cas, testimonial. Però com que veig molta gent i potser tant la Inés, doncs que... Inés, tu no vas estar a l'últim perquè no, encara no estaves. No, no estava aquí. Doncs per posar-ho en context una mica, com que jo sí que he estat amb tots, primer de tot, donar-vos les gràcies a tots per venir, som molts. Sabem que hi ha molts temes que voleu tractar. Nosaltres, el govern municipal, amb l'Associació de Veïns, previ a aquest Consell de Barri es reuneix per organitzar-lo i nosaltres vam demanar que s'incloguessin una sèrie de qüestions en l'ordre del dia per poder-los discutir, que és aquest ordre del dia que veieu. Tot el que no sigui, disculpin, tot el que no sigui de l'ordre del dia, per lo que sigui, després es recull amb el prec i pregunta general. Per lo que vostès diuen, jo faig un petit incís, l'he pogut fer a la premsa, però realment això és cada sis mesos i el faig ara. De lo que em preguntàvem, sí, va haver-hi a l'últim Consell de Barri es va fer una presentació d'una sèrie d'inversions al barri, sobretot per millorar voreres i carrers, tema de postes telefònics. Fins avui no ens hem tornat a veure tots. Sí que podem dir que s'ha incomplert aquest pla per part del districte, això és una opinió meva i de l'Associació de Veïns, que ja ho hem denunciat en els mitjans. Per tant, està bé que es passi, diguéssim, revista del que es va dir a l'últim Consell de Barri respecte a aquest. Després el govern municipal pot dir el que consideri. Com a associació de veïns, se'ns ha incomplert, ja ho dic. Bueno, el govern municipal, cadascú té el seu paper. Llavors, si no us sap greu, comencem amb l'ordre del dia, aclarit aquest punt, comencem amb l'ordre del dia. Després de cada punt hi ha precs i preguntes sobre aquell punt concret, per no allargar-nos tant. I el que falti per respondre... a l'acabar. Què? Ah, bueno, sí, s'ha d'escriure en un paper i dir-ho amb el micro, perquè així queda gravat i així podem, d'aquí sis mesos, en el següent Consell de Barri, doncs revisar què s'ha fet i què no. Simplement aclaratori. A partir d'aquí és el govern municipal qui presenta, qui respon i jo, en el que pugui, doncs també. Òbviament sóc el primer enfadat amb que no es compleixin les coses que es presenten al Consell de Barri, però això ja no, jo ho he denunciat en els mitjans, però jo ho reconec aquí, però a partir d'aquí ja és el govern municipal qui ho ha de fer. Simplement per poder començar ja amb l'ordre del dia i ser una mica àgils. Gràcies. Bueno, gràcies, Lluís. Ens farem les presentacions, com hem dit. A la meva esquerra és la Inés Garriga, junta al regidor. El Lluís Tossell ja s'ha presentat i jo sóc Joan Manuel del Llano, conseller de districte, que m'he encarregat dels assumptes de les Tres Torres el primer any i mig de mandat. Després va haver el pacte, vaig haver-ho de deixar per donar pas al conseller Blas Navalón i va tornar, es va desfer el pacte de govern i bueno, ara estem en una situació en què s'ha incorporat una nova persona i ens estem acabant de reorganitzar. En qualsevol cas, estem aquí per donar inici a aquest nou Consell de Barri. Agraïm la presència de tots vosaltres, l'interès pels temes del barri i bé, intentarem explicar-nos de la millor manera possible. Hem de dir també que se us ha passat un full en què perquè doneu el vostre consentiment perquè l'Ajuntament pugui adreçar-vos les seves comunicacions. I també hem de comentar que les sessions es graven del Consell de Barri, sinó com a registre, com a acte també, i que si no voleu sortir doncs, registrats, doncs, bueno, sou lliures d'actuar com considereu, però que sapigueu que s'està gravant tota la sessió.
Bé, aquí veieu l'ordre del dia de la sessió. Acabem d'improvisar un canvi de l'ordre del dia. Si us sembla, pensem que és millor començar pel pla de mobilitat del districte i enllaçar-ho després també amb la informació referent a la implantació de la nova línia d'autobús UB9. I donaríem pas com a segon punt de l'ordre del dia del punt verd, amb la informació de la plaça Ferran Casablanques i bé, una informació relativa a la pacificació dels entorns del Mercat de les Tres Torres i finalment sí, un punt de precs i preguntes en què bueno, es responen als escrits dels fulls aquests que en principi donaríem per tancada la recepció d'aquests fulls i per tenir un límit d'horari d'aquesta sessió i bueno, aquesta seria la introducció. I sobre el pla de mobilitat intentaré ser breu també perquè és una explicació llarga i faré una introducció una mica global per donar pas al David, que és l'encarregat que ha assistit al districte en la redacció del pla de mobilitat del districte. Un pla de mobilitat del districte que l'origen el té en un pla de mobilitat de ciutat aprovat en el mandat anterior, en l'últim ple del mandat anterior, amb un consens polític ampli, respon a una sèrie d'objectius que també responen a una realitat de la ciutat doncs, que té un volum de trànsit important, uns problemes de mobilitat també importants, uns problemes de contaminació. En aquest sentit, el Pla de Mobilitat de Ciutat dibuixa unes línies estratègiques amb les quals s'intenta dibuixar el panorama futur de la ciutat. Unes línies estratègiques que tenen a veure amb el desenvolupament de grans àrees urbanes pacificades, com s'està fent en determinades zones de l'Eixample, com s'intentarà fer doncs aquí al districte. S'ha parlat molt, per exemple, de l'entorn de les Tres Torres, també de l'entorn del Mercat de la Bona Nova. Bueno, s'intenta dibuixar tota una sèrie d'entorns urbans pacificats perquè la mobilitat de les persones, que és el principal objectiu d'aquest pla de mobilitat de ciutat, sobretot dels vianants, és a dir, es posa el vianant en el centre del pla de mobilitat, sigui més fàcil i més amable per tothom, alhora que rebaixem també els nivells de mobilitat en vehicle privat i això genera uns entorns més saludables i més amables. Aquí al districte doncs, tenim també la situació potser un pèl més exagerada en el sentit pel que fa a la mobilitat en vehicle privat. I és que tenim 10 punts per sobre de la mitjana de la ciutat pel que fa a mobilitat en trànsit privat. Això doncs, ens genera també una sèrie de problemes, d'inconvenients i de reptes que d'alguna manera, adaptant el pla de mobilitat de ciutat i aterrant-lo al districte, volem intentar començar a solucionar amb aquest pla de mobilitat que ens dibuixa també unes línies que són com les guies amb les quals ens hem de basar a partir d'ara o ens hauríem de poder basar per poder solucionar tots aquests reptes. Alhora, un pla de mobilitat de districte ha de tenir en compte i té en compte moltes de la majoria de les aportacions dels veïns i veïnes. I aquí és on hi ha el repte, de conjugar unes grans línies estratègiques que són, com he comentat, doncs, el desenvolupament de la xarxa ortogonal d'autobusos, les grans àrees urbanes pacificades... Perdoni, és que si parla em desconcentro. Però estic fent una introducció. Acelera un poquito, porque es un rollo esto. Sí.
Vete al punto que nos interessa. O sea... Bé, doncs passo la paraula al David perquè expliqui d'això. Jo volia... Nos da igual, o sea, vamos al punto que hemos venido todos a escuchar. ¿Qué se va a hacer? Què se va a fer i que, lo que hemos venido todos. Molt bé, David, passa a explicar. Ja ho he fet, tranquil·litat, sisplau. Escolteu sisplau. Una cosa. Vale, però explicarem el pla de mobilitat, algunes de les accions que es duran a terme fins al final de la legislatura i després lo bé nou, que és una de les coses que es faran. No, però esto no les da igual a la gente que está aquí, o sea, pasa el V9 y ya está. No, doncs després, al final, bueno, és una de les coses que es farà. Si me levantamos la mano, casi todos estamos por el V9. Vamos, a ver, V9. Vinga, el V9. Pues el V9, expliquem el V9 i ja està. Vamos por el V9 y luego ya vamos viendo. Un moment, després de l'UV9 ens deixareu parlar de la resta de coses? Home, doncs no m'agrada, eh? Sí. Doncs això ho explicarem. A més, també m'agradaria que passés part de l'equip tècnic, que sí, que ho explicarem ara, UV9, i us donarem l'oportunitat perquè digueu tot el que vulgueu. Perdoneu, podem parlar amb respecte i educació? Sisplau. A veure, aquest senyor de la banda es forma aquí. Jo mira, el que s'ha de, jo crec que hem d'estar tranquils. Hola, si us plau, una mica, no sóc, hola. Aviam, no sóc sospitós de ser favorable ni a la UV9, ni al carril bici de Ganduixer, ni a moltes coses, però estaria bé que intentéssim que com a mínim exposin el que tinguin que exposar i després entrar en un torn de preguntes, però amb una mica d'educació, que això tampoc és... Estem en una biblioteca. Sí, però... Bueno, però un poquito de... Oiga, que no soy sospechoso de nada, pero así seguro que no solucionaremos nada. Hola, bona tarda. Sí, jo sóc l'Ivan Balmanya, tècnic de la Direcció de Serveis de Mobilitat i som juntament amb la Gerència Adjunta de Mobilitat i Infraestructures els encarregats de la implantació de la nova xarxa bus, juntament amb l'operador que, com sabeu, és Transports Metropolitans de Barcelona. Jo la presentació, clar, heu canviat l'ordre del dia, però sí que ja portava també una introducció del pla de mobilitat i de la nova xarxa d'autobús general de la ciutat per emmarcar una mica d'allò. Tiraré endavant, si us sembla, tiraré endavant. Sí. Vale. Eren aquests els 4 punts. M'imagino que moltes coses ja les sabeu, de totes les línies d'actuació que ha dit el Joan Manel, de la nova xarxa bus. Vale. I aquesta era la foto final de com quedarà la nova xarxa d'autobusos a final d'any. Sabeu que ara hi ha una fase intermitja que el 25 de juny es posarà en marxa amb 3 línies. A la tardor-hivern d'aquest any s'acabaran de completar 5 més que falten per acabar de tenir aquesta xarxa que m'imagino que ja l'heu anat veient perquè és un projecte que hem estat fent, que vam començar a implantar des de l'octubre de 2012 i hem anat implantant progressivament. Cada fase, doncs 4 o 5 línies, les que toquessin en el moment. Era un projecte dificultós, per això de fer-lo a poc, les actuacions que venen lligades a cada una de les implantacions de la línia doncs són dificultosos d'implantar i per això les hem anat fent progressivament. Ara mateix tenim 20 línies de nova xarxa bus, també de les convencionals en seguim tenint, evidentment, i en aquest 2018 el que farem és implantar aquestes 8 línies que ens falten, vale, en 2 fases. Aquesta primera, que serà intermitja, que són aquestes 3 línies.
dues línies verticals, que és la V9 i la B33, que aquesta és al costat Besòs, i aquesta línia diagonal D50 que ve des de Ciutat Meridiana fins a Sant Antoni. Val? La V9. Vale? Llavors, al final... Deixem el tècnic fer la seva introducció. Ja l'ha reduït molt i a vegades un per fer una introducció necessita una mica de context. Assumirem el que hàgim d'assumir. Assumirem el que hàgim d'assumir. Vale, llavors seria la foto de les línies que tindríem aquest 25 de juny. Sabeu aquestes línies verticals paral·leles que cada una ha d'estar a una certa distància per acabar de donar cobertura a tot el territori. Sabeu que la xarxa d'autobús històrica era una xarxa d'autobús radial, no? Que tota la majoria de línies anaven des dels barris fins al centre de la ciutat, i aquesta és la transformació d'aquesta xarxa ortogonal que entenem que dona cobertura a tots els territoris. Són línies de més altes prestacions, de més freqüència. El fet de que les línies siguin rectes, o sempre que podem, a l'Eixample potser és més fàcil fer línies rectes, quan ja entres en els barris històrics, doncs a vegades el recorregut no pot ser tan recte, però el que ens permet és que l'autobús pugui anar més ràpid, que els busos, amb els mateixos recursos, amb els mateixos vehicles, pugui oferir una millor freqüència de pas, això vol dir menys temps d'espera a les parades, i en definitiva un servei més regular, més fiable i de més qualitat, en definitiva. D'acord? Vale? Aquesta implantació de xarxes, la V9 en concret, en tots els casos, cada línia que posem de nova xarxa bus, al solapar-se amb altres línies convencionals, el que fa és modificar-les o en algun cas substituir-les. Vale? En el cas de la V9, les que s'eliminen són el 41 i el 66, vale? Perquè la majoria dels trams es solapa i si no, intercanviant en línies horitzontals, acabarien de fer el mateix recorregut. Vale? Això per la fase intermitja, i la final doncs ja tindrem temps d'aquí a la tardor de tornar-ne a parlar. Vale? Amb aquests objectius, bueno, que al final no ho he explicat, però aquest increment de desplaçaments en transport públic com a objectiu del Pla de Mobilitat de Ciutat, com en pensem que el podrem aconseguir? Vale? Pues el que he dit abans, hem d'intentar que l'autobús, el transport públic en superfície, sigui més competitiu del que és ara. Ara, per les enquestes que fem, molta gent no agafa l'autobús perquè és un servei lent o perquè no va del lloc on vols. Tarda molt, diversos motius. Però bàsicament el principal motiu, hi ha altres, de preus i qualitat i el que sigui, però el principal motiu que ens declara la gent a l'hora d'escollir un mitjà de transport és la velocitat del trajecte. O sigui, jo vaig amb el mitjà de transport que sé que em portarà més ràpid en el lloc de destí. I per això doncs, a vegades doncs, anem caminant, anem amb cotxe o anem amb, segurament dintre del transport públic preferim a vegades anar amb metro, amb ferrocarrils en aquest cas, que no l'autobús. Com podem fer que l'autobús sigui més competitiu, tingui una velocitat comercial més alta que el que és ara? Hi ha moltes estratègies, però bàsicament dues. És una, oferir-li un carril de circulació propi i donar-li, per una altra banda, prioritat semafòrica. Això què vol dir? Oye, ¿no puedes adelantar un poquito más? Porque esto es un tostonazo, ¿eh? Es bastante rápido. Esto ya lo sabemos todos, es siempre la misma cosa. Pasa un poco. Escolti'm una cosa. ¿Quién es el seu problema? ¿Quina pregunta vol fer? ¿Quién ha sido el lumbreras de haber seleccionado esta calle aquí cuando tienes una ganduxer que ha sido históricamente la de los buses de este barrio? Molt bé, si ens deixes donar tota l'explicació... No... Segurament li podrem respondre amb això. Escolta'm una cosa, l'Associació de Veïns, com ha dit abans, ja hem tingut diverses reunions per justificar aquest tema. Per això avui ho expliquem i estem aquí per explicar-ho. Las motos en las aceras. Está todo lleno de motos en las aceras, la calle vacía. A vegades també s'ha de prioritzar i es prenen decisions que no agraden a tothom. Bueno... Ens deixeu explicar-ho? Sí, es solamente el gobierno y punto.
Es que francamente, lo hacéis las obras un domingo por la noche, sin consultar a nadie. Nadie lo ha pedido, lo hacéis y luego, ala, lo presentáis. Sí, som del districte i vivim al districte i tenim amics a Tres Torres. ¿Vale? Tenim amics a Tres Torres. Lo habéis hecho un domingo festivo por la noche. Así. Si el Consell de Barri segueix amb aquesta intensitat efervescent d'intervencions, no podrem continuar. ¿Cuántas un carril bicicleta por Ganduser es que no lo sube ni Indurain? ¿Cuántas personas han subido? Jo he pujat al carril bici de Ganduxer, Chino Chano, ¿vale? Gràcies per l'aplaudiment. Pero una cosa, pero oye, ¿cuánta gente en este barrio, cuánta gente aquí en esta habitación puede subirlo? Más que res, porque va a ser pronto el fichaje. No, y además, sí, yo he visto gente, pero con un monopatín eléctrico. Y además, subiendo por esta calle, por esta... Escolta'm, el Consell de Barri el vols fer tu? El vols fer a tu? Ja. No, sí que parla. No ens esteu deixant fer la presentació tècnica de l'UB9. No, és que no m'he presentat nunca, però si me presento, almenys lucharé per... Bueno, però aquesta intervenció tècnica era per justificar per què hem fet l'UB9. Continuem o no? O si no, deixem el tema. Quan acabeu de parlar, seguirem. Jo, si ho veieu bé, si ho veieu tots els que estem aquí, ho veieu bé, el que podíem fer és l'exercici de que justifiqueu el pas de l'UB9 pel carrer Calatrava. Sí estava. No? Estava previst. Vull dir, i en quan ells donin els seus arguments, que jo ja els... Perdona una cosa, és que hay mucha gente aquí, si todos hacemos como tú... Y lo que digo, el que dic és que si poden donar els arguments pels quals han decidit fer passar l'UB9 per Calatrava, que estic totalment en contra, però ja els conec jo aquests arguments, però crec que lo lògic, educat i democràtic és que els presentin ara, el més ràpid possible, i podeu opinar cadascun de vosaltres. Però és que així el que estem fent és endarrerir-ho tot molt més. Però escolteu, us sembla bé que fem això o no? És que si no... Vale. Jo el que he portat és el fulletó on ja surt una mica el recorregut que farà l'UB9 i les parades. No? Clar, dieu, per què no passa per Ganduxer? No? És una mica pel que he entès, la petició que seria que no passés per Calatrava i que passés de pujada per Ganduxer i de baixada. De baixada. Ho dic perquè... Clar, llavors l'argument són dues coses. Els motius són, primerament, el fet de que... Bueno, clar, m'imagino que sabeu el recorregut, no? En detall. Vale. Fem el primer exercici. I si voleu recorrem tota la línia, que la faré molt ràpid i després... Exacte. No sé si es veu gaire bé, eh? El terminal, l'origen final de la línia, estarà al carrer Anglí. A dalt de tot, vale? A 40-50 metres de dalt de tot, perquè hi càpiguen els dos autobusos per regular i fer l'espai d'espera. Després tindrà una parada més... Perdó? Baixarà per Anglí fins a baix a Via Augusta, agafarà Via Augusta, lateral de la Ronda General Mitre, baixarà Doctor Fleming, me'n vaig a l'altre plànol, Doctor Fleming, diagonal fins a Francesc Macià, baixarà Compte Urgell, perdó, Londres, i Viladomat fins al paral·lel. Vale? L'ideal seria que aquestes línies, com totes, anessin el més recte possible. Pues ja veieu que en alguns casos no pot anar recte a Anglí, no pot anar aquí recte i tal, per la configuració
vial de la trama urbana. Vale? De pujada... Acabem. Deixem-li entrar. És que... Que la trava bona nova no girarà. Vale. És que és un dels arguments per treure-lo d'en... Escolteu un moment. És que no girarà. Faig la pujada ara, des de Viladomat, paral·lel. Agafarà el paral·lel de pujada, entensa, tot el recte que podem. Doctor Fleming, a qui ens agradaria poder seguir rondejant i girar a Via Augusta, però el gira a l'esquerra, però compreneu que afegir una fase de semàfor en aquella cruïlla tan complicada no ens ho podem permetre i seria perjudicial pel bus. I el que fem és girar a la dreta Lázaro Cárdenas, Ganduxer, Via Augusta, Calatrava, Iradie, fins a la ronda d'Ada. Vale? Aquest és el recorregut. Arguments per descartar el pas de la línia per Ganduxer. Primer, entenem, i això era... Clar, m'ajudava l'explicació d'abans, que no he pogut fer-la. Però el tema és que quants menys impediments es trobi l'autobús, menys trànsit, menys punts crítics que anomenem de la xarxa, doncs més ràpid anirà, menys temps haurà d'allò estar congestionat i més fluid. El pas cap a Ganduxer entenc que voleu dir que vagi pel lateral de la Ronda General Mitre, vagi pel carrer aquest, que ara no me'n recordo com es diu, i pugi Ganduxer, no? Vale, llavors... Que tiri recte a Ganduxer, així. Perdoneu... Exacte. Va. Llavors, els punts crítics, això són cruïlles que sabeu que estan congestionades a hora punta del matí, si les poguéssim evitar, doncs millor. L'únic que el recorregut que estem plantejant també en té... També en... 8 de la mañana no has llevado un niño cruz por Calatrava, ¿verdad? No, sí. La niña irá en autobús. Ah, sí, no has llevado nunca un colegio, ¿verdad? En esta zona. Porque es que Calatrava a las 8 de la mañana es imposible. Una cosa, l'associació de veïns ja ens va posar aquesta proposta sobre la taula i vam demanar a l'àrea pertinent que en fes la seva valoració. I avui és el que li van estar intentant explicar i justificar. Si no li deixem fer la seva explicació degudament, no ens entendrem. Diguem, aquesta proposta i aquesta alternativa pel carrer de Ganduxer ja l'hem estudiat. Per tant, deixeu-nos explicar-vos doncs, per què no s'ha decidit o per què no s'ha aprovat aquesta alternativa. Pues, ho està intentant explicar, però li esteu interferint tota l'estona. Clar, per això, si em deia, per això la tornada... No, llavors era el tema de les cruïlles crítiques, enteneu que Ganduxer en Ronda General Mitre pues va com va, la de Via Augusta doncs la fem igualment, però el crític és Ganduxer arribant a Bonanova, aquest tram del passeig Bonanova, aquest pel matí va pues com va, que allò no passa, pues no passa ningú. Ens agradaria, si pogués ser, i el vial ho permetés, fer un carril bus perquè el bus passés. Potser sí que si ens estigués aquí un carril bus pues ens ho podríem plantejar. Però és que tot i així, el gir de Bonanova cap a Iradier, un autobús, pues ha de retallar la vorera, entenem que són... Fem autobusos més petits, vale. Segon argument, aquest és un, vale? Llavors aquest increment de recorregut tenim comptabilitzat que implica que l'autobús trigarà de temps de viatge doncs, entre 2 i 3 minuts més, si compteu el número d'autobusos que passaran al llarg del dia doncs és molt, i igual que en aquest, bueno, 2, depèn de l'hora, exacte, però ens obligaria a posar un autobús més per oferir la freqüència mínima que hem de fer, que és la de 8 minuts. O sigui, no podríem oferir aquesta freqüència a 8 minuts. Segon argument. Perdó? Poseu el bus? Posem un bus més. Bueno, és un cost, sí. Sí. És un cost. Els autobusos que tenim són els que tenim i, bueno, sí que podem fer per la propera, doncs, comprar més autobusos. Però aquest ha sigut...
Aquesta ha sigut l'estratègia que hem fet històricament, que és anar comprant autobusos i que es quedin enganxats. Entenem que la xarxa és un altre concepte, una altra transformació. Seguim. Segon argument. Ens interessa. L'argument pel temps. Sí, aquest era el primer. Aquest era el principal. El primer, que és un increment de recorregut, és un increment, o sigui, el primer argument, que és el temps, que és un increment de recorregut perquè són més metres i a més més congestionats. I això és una pèrdua de temps pel temps de viatge i la freqüència i la regularitat, que també és important. Segon argument, ens interessa, i ho haureu vist amb altres línies que passen per aquí, V3, V7, que l'anada i la tornada vagin pel mateix carrer. És molt més fàcil d'entendre per l'usuari, etc. Clar, en aquest cas, que no tenim una via de dobles, bueno, l'única és Via Augusta, i després ja és Mandri, no tenim cap via que vagi pugui anar i tornar pel mateix carrer. Llavors, la proposta és, amb aquesta intenció de que vagin els autobusos, l'anada i la tornada, el més a prop possible, doncs era Calatrava i Anglí. Està al límit ja de distància. Ja no és distància. Vale, llavors, tercer argument, perdó. Però això s'ha entès o no, aquest argument de que han d'anar junts? Vale. Clar, però és la que tenim, l'únic que no es veu amb tant de detall, eh? Quart argument, intentem que les línies, les verticals, no es solapin entre elles, perquè entenem que primer no arribem a cobrir l'oferta, o sigui, no cobrem el territori, no? Perquè hi ha algú que viu a Calatrava i que vol agafar l'autobús, que segur que no és ningú d'aquí, s'ha d'anar a Ganduixer o s'ha d'anar a Via Augusta. Bueno, entenem que sí. Seguim, que... va, sisplau. Deixem acabar. Que segueixi, que estem acabant. Som-hi. Que està bé que esteu en forma i podeu caminar, però enteneu que també hi ha un percentatge de gent gran o amb mobilitat reduïda que ens demana... Gente aquí, primer más, mejor. Si us plau, podem... És que jo sé que els arguments no us convencen, a mi tampoc, però si no els acaba, després quan agafeu el torn de paraula realment no els podreu rebatre. Bueno, i a mi m'agradaria saber quins són els motius pels quals no volen que passi per Calatrava o per Anglí. Aquesta els digui... Aviam una cosa. Una cosa, per fer via, deixem les coses clares. Aquí, el que s'està vivint avui ara mateix, crec que no és gaire correcte. Dit això, crec que és el resultat de molts anys de menyspreu del govern i de l'Ajuntament al nostre barri. Això és així. Punt dos. El que estem veient són argumentaris d'un tècnic de mobilitat de transports metropolitans de Barcelona. Vale. Els seus arguments, quin problema tenen? Que són arguments que només pensen en l'autobús. Jo no els qüestiono que aquest sigui el millor trajecte per l'autobús, no ho puc qüestionar. El dubte és quin és el millor trajecte pel nostre barri. I aquí s'està prioritzant el bus sobre les persones i sobre els d'un barri concret. Tinguem-ho clar, d'acord? Ara bé, dit això, que crec que estem tots d'acord, m'agradaria que el tècnic, per qüestió d'educació, pogués acabar. Llavors obrim un torn de paraules per tots. I crec que també seria bo... Vale. I crec que també seria bo que un cop el tècnic acabés, no sé si el gerent del districte o algun dels responsables del districte també diguessin què han fet
per afavorir la vida dins del barri i que aquest projecte d'autobús no malmeti la que deien el pla mobilitat, la pacificació, el vianant, etc, etc. Però si us plau, deixem acabar el tècnic, que jo crec que li queden 2 minuts com a molt. Bueno, és un dir. Vale, doncs era aquesta la proximitat. Jo us explico els arguments que tenim, i que és una línia de ciutat, que entenem que en els barris, o sigui, la xarxa tal com està plantejada és unes línies de ciutat que tenen aquesta configuració de xarxa ortogonal i després unes línies convencionals que acaben de relligar, i busos de barri, que acaben de relligar una mica la trama dintre els barris. Bàsicament aquests eren els arguments, no sé si me'n deixo algun, i ara el que anava a explicar és una mica la configuració del carrer per adaptar-lo i que passi l'autobús. Però ja tal com està la cosa, ja dubto de... Acabem. Sí, perquè igual, parlant amb alguna veïna que ja m'ha avançat, crec que hi ha una mica de dubtes en la configuració, la secció del carrer que quedarà en cada un dels trams. Vale. I també comentar les millores que, associades a la implantació de la nova xarxa bus, farem al barri, que potser us semblaran poques, però són algunes. Per la part de l'Eixample, que tampoc us importa molt, però més que res per dir que ja implantem un carril bus. O sigui, el que fem els tècnics de mobilitat és agafar el carrer i amb la intensitat de trànsit, amb la intensitat del trànsit... Vale, no, em serveix l'argument per l'altre. El que fem és, amb la intensitat de trànsit... Si us plau, pot callar d'una vegada? Per favor, una mica d'educació entre tots. Som persones, no animals, podem callar. Tenim les dades de la intensitat de trànsit que passa per cada un dels carrers de Barcelona. Llavors el que fem és, quan volem implantar una xarxa d'autobusos o un carril bici, el que sigui, és mirem quin espai de la calçada, que és limitada, perquè hi ha les voreres i hi ha la calçada, amb aquells metres de calçada, quina secció de carrer seria l'òptima, amb els criteris de ciutat i del pla de mobilitat i de donar prioritat als modes més sostenibles. Llavors, en el cas d'aquí d'Eixample, i després ja aniré aquí, doncs decidim si eliminem un carril, si ens podem permetre eliminar un carril de circulació per la intensitat de trànsit que hi ha, si n'hi ha dos, si ens podem quedar amunt, i si veiem que no, el que fem és eliminar l'aparcament. És que no tenim gaire més opció. O eliminem l'aparcament o eliminem un carril de circulació. ¿Tenéis en cuenta la plaça de parking de l'Opestina? És que no us sento a tots. Si parleu no... Seguim, pots... Vale? Llavors, en el cas de Calatrava i Iradier. Aquí veureu, inicialment havíem plantejat un carril, no s'ha fet, i el que fem és, des de Via Augusta fins a Bonanova, o sigui, fins a Dalmases, seria mantenir el carril d'aparcament que hi ha actualment, amb la configuració que hi ha. L'operador dels autobusos el que ens demana és que hi hagi una amplada mínima de calçada de 3,5 metres, que per això ha de ser una mica més ample del que era abans, que era més estret, i amb el que ens quedi en l'aparcament de l'esquerra. Què ens ha passat? Que l'aparcament de l'esquerra, si manteníem el de la dreta més els 3,5, ens queda 1,5 metres d'amplada per posar el que necessitem. L'amplada dels aparcaments de cotxe que tenim a la ciutat són de 2 metres. Hi ha cotxes que són més estrets... Hosti, és que no és clar, tio. Són de 2 metres, vale? Hi ha cotxes que siguin i caben, cada vegada fan els cotxes més amples i a vegades, si hi ha un camió o una furgoneta, doncs ja ens va justet. Quan sabem que hi han d'haver-hi autocars, per exemple, ja fem de 2,5, vale? Perquè tingueu un ordre de magnitud del que estem parlant. Clar, amb el 1,5 metres que teníem, i ja ens ha passat a altres llocs de ciutat, l'únic que ens hi cap és o contenidors o les motos. I les motos amb la inclinació que veureu que no és l'estàndard, és una mica més inclinada de l'habitual. ¿Vale? Què ens ha passat? Pues que segurament hi ha una oferta de motos ara mateix
pues, superior, perquè jo m'he passat i no està ple. Què passa? Pues hi ha motos que encara estan sobre la vorera, hi ha moltes... Poquetes, poquetes, és veritat, és veritat, és veritat. Vale. O sigui, ho dic per entrar ja a la configuració o d'allò, vale? Ara, no, si de cas, ara explicaré què podem fer, perquè és veritat que ho hem fet, i tenim marge per arreglar coses que veieu que no funcionen, vale? Que amb això tenim marge, vale? Si voleu ho comentem després. De Calatrava, de Dalmases a Bonanova, mantindrem la configuració que ja era, els tres carrils, per girar a la dreta, per anar recta i per anar a l'esquerra. Això no ho toquem, no ho toquem. I per sobre de Bonanova, que ja és Iradier, sí que farem un carril bus a la dreta, o sigui, eliminem el carril d'aparcament de la dreta, que era àrea blava i molt, bueno, diverses coses. A Iradier. A Iradier. Clar, ja no és el barri, però no sé si val la pena... Us interessa? Carril bus, en aquest cas sí que eliminem el carril d'aparcament de la dreta per fer un carril bus, un carril de circulació i el que mantenim és el carril d'aparcament de l'esquerra. Vale? Aquí entenc... Al principi no, després sí. Després no, però després ja sí. Exacte, fins a Dolors Montsardà, oi? Fins a Dolors Montsardà, vale. Vale? Llavors el carril bus seria només en aquest tram. Us fixareu que per la problemàtica que tenim amb les escoles, indisciplina de pares, mares, famílies en general amb vehicle privat, en aquest últim tram, el carril bus, de totes les tipologies que té, en aquest cas posarem unes pilones flexibles de plàstic per evitar la invasió d'aquest carril bus per part de les escoles. Tenim un projecte, però ja jo crec que serà en un altre moment, de com refem la mobilitat escolar en aquest entorn. Ens hem vist amb les escoles i ja tenim una proposta que amb la qual estan d'acord, tot i que... Per... Creo que no. Creo que no hablamos de las mismas pilones. No, no, no es eso, no es eso. Después si acaso lo explicamos mejor. Sí. Vale. Vale, de tot l'entorn escolar hem fet un canvi en les reserves que tenen algunes escoles, però sobretot els escolapis i els jesuïtes, que ens generaven una mobilitat precisament al carrer Calatrava, que entenem que on hem posat aquestes reserves, principalment d'autocars, ens evitaran un trànsit pel carrer de Calatrava que actualment teniu, sobretot a hores punta. ¿Vale? Això potser després, si val la pena el detall, us ho expliquem, però la idea seria que reserves d'autocars que tenen aquí i aquí, tot quedi a la ronda de dalt. Vale? D'alguna manera, que vehicles que no sé d'on venien, però que es quedin a la ronda de dalt i no afectin el trànsit interior dels vials aquests de barri. Vale? Què més? D'Anglí, el que farem a Anglí també és un carril bus a la dreta, o sigui, dels dos carrils que hi ha, el de la dreta serà carril bus i deixarem Anglí sent conscients de... la congestió de trànsit que generarem, però no ens podem permetre que l'autobús es quedi enganxat. Vale? Una de les millores, jo crec que això és important. Hi ha dues millores importants al carrer Anglí que entenc que donen seguretat a la majoria, tant vianants com vehicles. I una és l'ampliació de la vorera costat Llobregat d'Anglí, que ara és estreta i malament, farem 40 centímetres més de vorera, de dalt a baix, i la semaforització de quatre cruïlles per la d'allò. Vale? Són cachondos. Ja està. Jo, en principi, anant ràpid i no... Seria això, les actuacions concretes d'això. Sí, ah, exacte,
exacte, exacte. Sí, perquè després ja venia una mica l'impacte de tot això i sí que estem treballant ja amb BCM i esperant aviam com acaba de configurar-se tot això per una zona, és que ara no tinc el plànol, però la zona aquesta, que ja és fora del barri, però és frontera administrativa, però en termes d'àrea regulada, de la zona 15, teniu aquí, no? De l'àrea verda, 14. Sí, d'aquí cap a baix està amb àrea verda, que teniu àrea verda. D'aquí cap a dalt hi ha algunes zones de només àrea blava, que amb el carril bus doncs, també l'eliminem. Però sí que quedarà aquesta zona que està lliure ara, d'aparcament lliure, per convertir-ho en àrea verda, àrea blava. Estem mirant aviam quina combinació, quin equilibri fem entre les dues per compensar una mica tota aquesta pèrdua d'estacionament que heu patit en aquest àmbit. En aquest àmbit, vale? Bàsicament això. Vale? Després, amb el tema de motos, bueno, comenteu si hi ha cas vosaltres. Jo l'únic que veiem és veritat que, per exemple, sí que entenem que la gent, els vehicles, el conductor, agafa les vies, doncs com abans he dit, pel temps de viatge, on sap que anirà més ràpid. Si a partir d'ara d'Anglí, que segur que té més congestió que ara, doncs veu que triga més que no per anar, que no anant per via Augusta, que seria la via bàsica, doncs, i que seria l'Oceu, que anés per via Augusta, pues segurament ara li sortirà a compte anar per via Augusta que no per Anglí i el mateix per Calatrava. I el mateix per Calatrava i Ganduixena. Bueno, Calatrava és el mateix, al final no us canviarem el trànsit perquè segueix tenint un carril de circulació. És veritat que el fet de treure una mica d'aparcament, bueno, un percentatge, sí, hòstia, una mica... una mica d'aparcament comparat amb tota la zona 14 que teniu de places. Sí, ja està. Sí, sí. Bueno, en principi era això. Gràcies per l'atenció. Gràcies per les teves explicacions. Sí, sí, donem pas. Abans d'intervindre, donem pas a les preguntes ordenadament. Perquè les haurem d'anar responent. Un moment. Han de fer-ho al micro i ja s'acansa. Crec que ens haurem de saltar tots a l'ordre del dia, perquè el punt verd igual... Des de l'associació de veïns pots explicar tot el que veu presentar d'objeccions i així igual ens saltem un munt de preguntes que la gent farà. Sí. Vale. Bueno, jo anava... Aviam. Des de l'associació... Bueno, és que potser responc a algunes de les seves preguntes. Una pregunta molt ràpida i molt concreta. Entre Passeig de la Bona Nova, Via Augusta i Ganduixer, quantes places de zona verda heu eliminat? I quantes n'hi ha per motos? Ho responem després o tens ja la dada? Nosaltres, el meu marit té 82 anys, jo 77, ell amb les xacres pròpies de l'edat, no podem anar pujant i baixant d'autobusos i tot, necessitem un pàrquing una mica que no estigui lluny de casa. Molt bé. I no som nosaltres, vull dir, molta gent es deu trobar en el nostre cas. Vale, gràcies. Teniu la dada o la contestem? Voleu que anem contestant les... No, sí, com que és una dada molt concreta... Número de places d'aparcament eliminades i de moto aportades. I quantes places públiques hi ha en aquest tros que jo he dit? Bueno, això no sé si... A públiques... Hi ha alternativa. Tenim la dada? Les places d'àrea verda que s'han eliminat vindrien a ser entre unes 40 i 45 places d'àrea verda. El tram entre... Via Augusta i la C-32, 66 en Calatrava, lo siento. Entre Via Augusta i Dalmases. I Dalmases. Com entre Via Augusta i Dalmases? No, jo crec que diem tot el carrer Calatrava, des de Via Augusta... Ah, vale, perdona, a Bonanova. Bueno, després no hi ha...
Vale, vale. Ja no hi ha. Bueno, jo només... Jo... Aviam, des de l'Associació de Veïns ens vam enterar d'aquest canvi del pas de l'UV9 per Ganduxer per casualitat, que això ja és un primer problema. Punt 2. Us diré una cosa, també a l'Associació de Veïns ens hagués anat molt bé i ens anirà molt bé tenir tota la vostra col·laboració sempre, perquè a vegades ens trobem molt sols per reclamar. Després, els que vulguin associar-se, ens doneu les dades. Perfecte. I després podem plantejar accions. La reunió que vam demanar i que molt amablement el senyor Patón ens va concedir, el gerent del districte, amb un company teu, suposo, un tècnic de TMB, es va celebrar la reunió, no va anar gens bé, siguem realistes, els punts eren totalment oposats. Nosaltres el que vam dir què és? Que creiem que aquest autobús ha de passar pel carrer Ganduxer, on ja hi ha un carril bus posat, que creiem que això beneficia el propi autobús perquè anirà per un carril bus i no per un carril, bueno, general de trànsit, que a més això té una afectació pel barri, no només perquè perd places d'aparcament, sinó perquè a més no, entenem que un carrer de limitació de 30 km/h, com és aquest carrer, que és un sol carril, que és un carrer interior de barri, que ha de tendir a ser cada cop més pacificat i de, com a molt, trànsit intern, no trànsit de pas de la ciutat, enteníem que no era el carrer indicat i que hi havia alternatives suficients. Per desgràcia, quan ens vam reunir, la decisió ja estava presa. Se'ns va argumentar amb una sèrie d'arguments per escrit doncs que aquell era el millor itinerari i és el que us he dit abans. Eren arguments, des del punt de vista tècnic, de mobilitat de TMB. Jo no he sentit arguments des del punt de vista de barri. Vale? Això és l'únic que podem dir. A partir d'aquí, l'Associació de Veïns, ens estem movent també amb els mitjans de comunicació i estem oberts amb vosaltres a plantejar el que faci falta. Però bueno, jo crec que ara és hora que tothom digui la seva i que també el govern municipal o el gerent o qui consideri justifiqui perquè aquesta línia ha de passar per un carrer com... Només dir una cosa del pla de mobilitat que ha introduït, que s'ha introduït al principi de la sessió, el senyor Del Llano. Ell deia que es prioritzen les especificacions. Bueno, les especificacions, el carrer Calatrava segur que no, i els entorns del mercat de Tres Torres tampoc, que portem dos mandats intentant-ho i no hi ha manera. La priorització de vianants de què es parlava, doncs ja ho hem vist, el carril bici de Ganduxer no afavoreix els vianants, afavoreix a dos ciclistes i el senyor Del Llano, que es veu que la puja. El pla de voreres, que afavoreix els vianants, tampoc s'ha dut a terme i se'ns ha retrasat com a mínim un parell d'anys. Per tant, ens trobem amb el que ens trobem. I ens trobem sols alguns lluitant per això. Val? Ara bé, també ho dic, intentem que hi hagi un diàleg el més constructiu possible. I jo des d'aquí demano que l'Ajuntament es replantegi aquest carril bus. Bueno, aquest pas per Calatrava, veient el que jo no he vist en aquest barri mai, que és aquesta contestació de cop. No? Jo el que demanaria és que s'ho replantegessin, no amb informes tècnics de TMB, que òbviament són informes que avalen el que ells han dissenyat, sinó iniciant un procés de participació i un procés de diàleg amb els veïns. Jo crec que fer passar aquest bus pel carrer Ganduxer i no pel carrer Calatrava, no afecta en gens negativament a tot el conjunt de la UV9 que ve des del Poble Sec. No afecta negativament. És la meva opinió i a partir d'ara cadascú que... No. Un moment, ara un per un, vull contestar... Sí. No, jo ja ho he dit. Tenim una hora per tractar tots els temes. Segurament alguns ens els haurem de saltar. Vale? Sí, respecte a les dades, no sé si les diré bé Javier o el Jordi Fargas que està aquí, però... No, les dades de... Home, sí, espera't. Sí, el que passa que ara segurament el Joan Manel també donarà les seves raons, però... Nosaltres confiem també en l'equip tècnic, ens han donat unes raons, que és veritat que té en compte uns paràmetres globals, doncs, que té en compte tota la mobilitat de tota la ciutat i per tant confiem en aquesta justificació que ens han donat.
Dit això, heu demanat també quines són les places que s'han perdut. Espero dir-ho correctament, però en principi tenim a la zona verda 65. Llavors, s'està treballant per intentar recuperar-ne i es preveuen que se'n puguin recuperar 45. I també a la zona blava, unes 20. A diferents carrers. Estem parlant de entre Milanassat, Bergós, Doctor Carulla, Pau Alcover, Rosales i el mateix Dalmases. Ja estan plenes. Però què diu a Dalmases? A veure, anem un per un. Va. Sí, però espérate que te passen el micro. No, la pregunta es únicamente es el ¿por qué tiene que bajar el autobús por Anglí? ¿Por qué no puede bajar por Vía Augusta? Recullim les preguntes i me dicen que quizá no se puede dar la vuelta quizá en el Paseo Veranova, no se puede dar la vuelta para abajo. Pero eso es muy fácil. Si están haciendo aceras, pues también puede quitar alguna. Quitar un poquito de aceras del parque este que quieren hacer, además un parque ahí que no va a servir para nada, y que dé la vuelta ahí el autobús y bajar por Vía Augusta, que parece más normal. Vale, gracias. Siguiente pregunta. Aquí las... Si usted lleva todo el rato hablando. Buenas tardes. Mi nombre es Izaskun y yo tengo dos argumentos básicos y voy a ser muy concreta. Uno es de barrio, que es, habéis dicho 65 plazas, pero no habéis contado todas las de Ganduxer que habéis quitado, que se suman bastantes más. Y es nuestro barrio también, con lo cual son bastantes más plazas de... Para los residentes, ¿vale? Y el otro argumento es en cuanto a un tema que has hablado tú, que es el de la rapidez en los buses. Yo te aseguro que este bus, en este tramo, va a ser el más lento de toda Barcelona, sobre todo en las horas puntas, porque si ya sin autobús nos las vemos y nos las deseamos, no te puedo contar lo que va a ser la hora de los colegios, que hay un montón. Yo creo que es un argumento de verdad de peso, por ser concreto. Me extendería, pero lo dejo ahí. Gracias. La siguiente. Bueno, no me habéis reparado en una cosa que yo creo que es muy importante. Antes de gastar dinero en una nueva, en una línea de autobús, hay que ver las paradas que hay. Porque, por ejemplo, enfrente de la clínica San Jordi pasa el 68. Pero claro... Yo no lo puedo coger porque no sé si tarda media hora, una hora, no tengo dónde sentarme, me tengo que sentar en la barandilla del metro como los pobres. Bueno, eso hay que primero que arreglarlo, ponerle para que cuando llueva y ponerle la hora de las paradas, porque es bien ancha la acera. Otra cosa, antes los autobuses que subían por la calle Ganduxer paraban frente al parque de Fernando Casablancas. Yo ahora cuando voy a ese parque o me tengo que bajar una parada antes o una parada después. Luego también, porque allí para el 70 pasa otro autobús, también podría parar allí, porque si yo por ejemplo pierdo el 70 y tengo poco tiempo, pues en la misma parada cojo el otro autobús, pero no para. O sea que primero hay que arreglar lo que ya está hecho. Vale, muchas gracias. Más turnos. No, respecte a aquest comentari ens ho han dit i n'hem pres nota. Vull dir, ens ho han dit en algun altre consell de barri i n'hem pres nota. I es valorarà. Bona tarda, jo em dic Josep Escolar. Jo he estat molt de temps a la comissió de seguiment de Tres Torres. He estat treballant durant 5 anys. Darrerament ho he deixat per temes personals, no he estat assistint a les reunions. Igual que he estat a la comissió de seguiment, he estat també al Consell de Ciutat de Barcelona. Aleshores, aviam... Tant en els anteriors governs municipals com en aquest govern d'ara, sempre està prioritat, el prioritari en el tema de mobilitat és fer una línia per carrer. Per tant, suposo que en aquest pla de mobilitat s'ha hagut d'estudiar i s'ha vist que tant per Ganduxer com per Via Augusta ja passen 2 autobusos. Per tant, aquesta intenció que hi ha hagut sempre dels governs municipals de mantenir aquesta línia n'ha estat més que un altre criteri per aplicar aquestes dues tant de pujar per un costat com per l'altre, doncs per no respectar ni a Via Augusta ni a Ganduxer. ¿Qué tamaño tienen los autobuses que van a pasar por estas calles? ¿Son los pequeñitos o son los grandes que van por la ciudad? Porque eso también, esos autobuses grandes por estas calles que son estrechas, es
horroroso. ¿Su nombre, por favor? María Luisa Francolí. El ruido, la contaminación. Y apoyo lo que ha dicho Izaskun. Bajar por Anglí por la mañana es desde la Ronda hasta Vía Augusta. Puede ser media hora, 40 minutos, sin autobuses de este estilo. Reduciendo carriles y reduciendo el espacio para pasar va a ser peor. Calatrava, lo mismo. O sea, creo que es un plan concebido a lo mejor con criterios de movilidad como si no hubiera gente en la ciudad, pero ya que os llenáis la boca hablando de la ciudadanía, tened en cuenta los ciudadanos que vivimos en este barrio y que nos lo estáis intentando estropear realmente. Gracias. ¿Algún turno más? Hombre, ahora que le damos el... Espere, que le damos el micro. Ah, no, espere un segundo, que está ahí detrás. Espere. No, ya lo sé, que no le importa el micro. A ver, yo quiero preguntar que por qué se han hecho cambios en los aparcamientos si hasta ahora por esta calle están subiendo los autocares, tanto de turismo como de escuelas, sin ningún problema. No sé por qué se han tenido que hacer cambios. Sí. Hay un hotel y ahí... Gracias. Espere, que le dan el micro. Ya. Ah, no funcionará. Em penso llogar una muntanya de motos que siguin de l'Ajuntament i que siguin de pagament, igual que les bicis, per omplir aquestes places d'aparcament que han fet el carrer Calatrava, que n'hi ha 254. O sigui que imagini's 254 motos en un barri on els aparcaments de motos estan buits. Ara què farem amb tota aquesta història d'aquest aparcament? Podien haver pensat en fer una altra cosa, si no, unes motos elèctriques que es pagui. Este barri ja tenia... Bueno, de què servirà això? Que es pensa que la gent anirà, que es pensa que jo compraré una moto. Espera. Oye, perdona. Pero, ¿quieres el turno de palabra? Aprovecha ahora. No, pregunto. María Antonia Casanovas, ¿qué posibilidades hay de cambiar este plan que por lo visto ya está decidido? ¿Qué, hay posibilidades o no? ¿O es una imposición... política? Bueno, no és una imposició, hi ha Hombre. Unes raons tècniques no, per les tècniques, quals... No, tècniques, hemos dicho que llavors, no estamos de acuerdo. Espera, Inés. ¿Qué posibilidades hay de cambio? ¿Me puedes contestar? Vale, contestaremos todas de golpe. Vale. Vamos acumulando, pues ¿vale? Pues esta sí. Es mi más allá, mira, aquí... Mira, jo volia un petit comentari. Fa poc temps vam experimentar aquí al barri la redistribució de les direccions de diferents carrers. La primera versió va ser molt qüestionable, amb l'ajuda dels veïns, es va reorganitzar i es va adaptar. Vale? Tenint en compte aquesta experiència, no sé per què, quan es fan canvis d'aquest impacte, no es té en compte l'opinió dels veïns que som els que vivim. Perquè el que passa és que invertim un munt de calés per reorganitzar els sentits dels carrers, canviar senyalització i tot això, i ara tu estàs dient que allargareu voreres i coses d'aquestes, i després es veurà que això és un nyap i tornarem a invertir a desfer el nyap. Vull dir que posant una mica o col·laborant entre tots, i tenint en compte l'opinió de la gent que hi viu, que sap el que estem vivint, potser aquestes primeres versions, que després s'han de refer els 15 dies, bueno, els 15 dies no, però vull dir que s'han de corregir, doncs ens evitaríem tota aquesta despesa, cap amunt i cap avall. I a més aquí ja vam viure aquesta experiència, vull dir que potser que anem aprenent. Gràcies. Allà al fons de tot, Gavi. Ah, vostè també? Vale, perdó. Val, jo sóc Maria Lluïsa Sánchez i llavors sí que volia dir una cosa que m'ha sorprès i és que s'han fet les coses sense notificar-ho. Jo crec que tothom estigui enfadat o estigui sorprès, per dir-ho amb elegància, és perquè arribes un dia i et trobes que els aparcaments han desaparegut. A banda del que han comentat de que al carrer Can d'Uixer havien desaparegut, la gent ha d'aparcar a algun lloc. Hi ha gent gran, com han dit, que ha de seguir
aparcant i no pot anar-se a una zona que està molt amunt perquè sí que haurà d'agafar un autobús per pujar allà. Llavors jo crec que les maneres són molt importants i els mitjans tècnics han d'estar al servei de la gent que el necessita. Si això es planifica des de... això és el que pensem els tècnics que pot funcionar sense consultar amb la gent, el resultat és aquest. Tothom està molt esverat, tothom està molt enfadat i solució té que haver-hi. Jo crec que el Lluís ha proposat associació de veïns, molta gent ho tindrem en compte, però que això no pot tirar endavant tal com s'ha plantejat. Jo tinc clar que entre tots ho aconseguirem que no sigui així, sinó que sigui molt millor per al barri. ¿Vale? Moltes gràcies. Peri, que li passen el micro. Sí que fa falta perquè així entra en registre. Jordi Alsina, una pregunta. Per fer tota aquesta història, heu tingut un informe de la Guàrdia Urbana del districte, que són els que coneixen perfectament com funciona tot el trànsit? Perquè cada vegada que jo he anat a preguntar alguna cosa em diuen sí, nosaltres donem el nostre informe i els senyors de l'Ajuntament fan el que els hi rota i no fan cas de les nostres opinions. Això és el que em van comentar més d'un cop. La pregunta és, heu tingut en compte la Guàrdia Urbana els seus informes? Gràcies. Alguna més? Aquí a la primera fila. I ja és l'última i així pot contestar la Inés. Després sí, hi ha altres? No, Lu... Digue. Joan Lluís Álvarez. La pregunta és la següent. Hi ha el mateix volum d'aire al carrer Ganduixer, al carrer Calatrava o a Viagusta? Ho dic a efectes de pol·lució. Perdona, d'aire? Volum d'aire. Volumen d'aire. Ah, sí. El carrer Ganduixer, al carrer Calatrava i a Via Augusta, ho dic a efectes de pol·lució. Mira, vosotros... Espera, que están hablando. Mira, vosotros, a ver, están hablando entre ellos, no puedo. Hi ha preguntes molt concretes que ha apuntat. No sé si... Sí, ell ara preguntarà. Vale. Bueno, voy a ser muy breve. Mira, vale. Diga, 10 segundos, sí, por favor. Vosotros podéis influir, 10 segundos, influir en ciertas estaciones de metro que no se ve nada para bajar las escaleras. Y hay que ir con el corazón. Bueno, pero estamos hablando de otro tema ahora, señora. No, pero yo te pregunto... Sí, ya. Luego pasamos a otros temas. Es que ahora me está hablando del metro y estamos hablando del autobús. Bueno, ya queda dicho. Gracias. Porque no hay luz. Son todos iguales y hay que ir con el corazón en un puño para no caerte. Vale, pues nada. Jo no sé si podem contestar alguna de les preguntes sí, concretes. Sí, però un moment, hi ha alguna intervenció més? O no, perquè hauríem d'anar també avançant amb l'ordre del dia. Diem que ara respondrem. Sí, no? Vull dir coses. Aviam, que vol dir. Bueno. A veure, no, deixem a l'Ivan respondre amb algunes de les preguntes tècnicament. Després m'agradaria dir quatre coses. Intentaré anar al gra. Val, sí, déu-n'hi-do, les preguntes. Intentaré anar per ordre. Aviam, i en general sí que és veritat, no?, que ja preveieu una sèrie de problemes, sobretot, però no he acabat d'entendre perquè uns diu de l'autobús, però del trànsit, i llavors, clar, hi ha vegades que no m'acaba de quadrar. Però bueno, en principi, primer preguntava el tema de les dades dels contagis, vale? I amb el tema de motos, i ho lligaré amb la pregunta que he fet dels aparcaments de motos, que l'oferta potser és excessiva. Tenim possibilitat, per una banda, i això haurem de parlar amb els contenidors, amb neteja, d'intentar que els contenidors que estan a la dreta, posar-los a l'esquerra, llavors no hi haurà tanta... Hi ha bastants contenidors. Després, motos que hi ha en els carrers perpendiculars i que, no, o que s'utilitzen, intentar convertir-ho en àrea verda, i que les motos que aparquen allà ara aparquin a Calatrava. Motos que hi ha sobre la vorera i després motos que estan ara en el carril d'aparcament dret, que no calgui, doncs també els posarem, els convertirem en àrea verda i farem que les motos vagin a l'esquerra. Sí que és veritat que hi ha un criteri de seguretat en els passos de vianants, que el que fem a tota la ciutat i aquí en particular, en els passos de vianants que no estan semaforitzats, és de pintar unes motos abans del pas de vianants per garantir que hi ha certa visibilitat entre vianant i cotxe, i ara amb autobús.
ens trobem que si pintéssim una verda podria haver una furgoneta i és allò que per creuar t'has de jugar la vida. Ens va molt bé i és una mesura fàcil. És una mesura fàcil pintar unes motos abans del pas de vianants per garantir aquesta mesura de seguretat. Que igual, vale? Velocitat en hores punta. Sí que dieu que hi ha molt trànsit, entenem, pel tema de les escoles, però pel que dieu, i entenc que si posem un autobús que el que pot fer és... Bueno, vale, que ja sé que voleu que vagi. Que si l'autobús va per aquest carrer o un altre, és igual, però porta gent, alumnes, nanos, a les escoles de dalt, segurament, o aquesta és la intenció, és que hi ha un percentatge de pares que ara van amb cotxe, que igual... o no van i ja van amb autobús els nens, o com que la xarxa és ortogonal, els pot deixar els nens en un lloc concret de la ciutat que no és a dintre del barri i que els nens agafin l'autobús. Això d'alguna manera l'objectiu seria reduir aquest trànsit privat, que entenc que si sou veïns i és trànsit forani, doncs que no us interessi, no? O que no accepteu aquesta modalitat. Això no, eh? Els nens petits són els que van en cotxe i els grans van a peu. Seguim que vagi contestant, si us plau. Seguim. Et preguntàvem per Anglí també, per... Sí. L'Anglí, doncs, seria el mateix argument que a Ganduixer, que ja entenc que no és el d'allò, però és de no solapar línies verticals que ja són existents. La UB7 va per Via Augusta, la UB11 va per Ganduixer, la UB9 hauria d'anar entremig d'aquestes dues, teòricament, idealment i pràcticament. Sí, sí, aviam. Tenim informe a la Guàrdia Urbana? Sí, és la resposta. Bueno, aviam, Guàrdia Urbana... Guàrdia Urbana participa a les taules tècniques de mobilitat que tenim amb el districte i després en les actuacions concretes a Cruïlles, tal, hi ha un comitè d'obres i mobilitat que es reuneix cada setmana i allà es plantegen, ja està, doncs, a infraestructures, està a mobilitat, està a Guàrdia Urbana, estan els districtes i allà es prenen decisions de quina és la configuració que ha de tenir el carrer per fer el més segur possible. Sí. Sí, preguntant també el tamany dels autobusos. Si seran... Els autobusos, en aquest cas, i pel recorregut o pels recursos que ara té l'operador, seran vehicles estàndard, no seran articulats. Això són vehicles de 12 metres. Vale. Preguntaven també, preguntaven també per què els autocars escolars o de turistes poden pujar però no els autobusos. Pot ser que, aviam, les mides són molt justes. L'autocar pot passar a poc a poc. L'únic que entenc que si l'autocar en algun moment es troba algun cotxe que no el deixa passar, doncs és greu, però no és molt greu. El problema seria que l'autobús de línia que porta 50 persones i que ha d'anar amb una certa freqüència, regularitat, es trobi un cotxe ja aparcat, hagi de trucar a la grua, no sé què. L'autocar segurament, si el veu, doncs segurament pot anar per un altre carrer. Potser en aquest cas no és pel Girs o el que sigui, però té una alternativa, l'autobús no es pot saltar parades, ha de mantenir aquest recorregut i ha de passar per allà. Jo crec que ha contestat totes les preguntes concretes. No. Quan li falta? Pues esto, yo he preguntado, ¿este plan es modificado? Sí, ara hi va con la suya, porque la suya no lo tiene que contestar, entiendo el técnico o... Exacte, jo soc tècnic i aviam... Però ara com que el senyor Dellà no volia parlar, doncs potser és més cosa teva. Jo responc a aquesta resposta. Sí. Res és inamovible, res mai està tancat. Bueno, de moment jo crec que és confiar en que els tècnics i l'àrea pertinent ha fet la solució, provem-ho i anem a veure què passa. Bueno, hem agafat totes les peticions. Està un que forma part d'aquest equip. Hem tingut diverses reunions amb vosaltres. El Consell de Barri és un òrgan de participació on us escoltem, però jo avui no us puc donar una resposta. Us hem explicat unes raons,
Ara el Joan Manel n'intentarà donar unes altres, us hem escoltat i evidentment que això ho compartirem amb tot l'equip i veurem a veure què es pot fer, però a nivell tècnic ens diuen que aquesta és l'opció vàlida. Per tant, seguirem. Perdona, les línies horitzontals, la màgia de seguir a una distància entre cada línia horitzontal. No creieu que Gantoixec, Alacab i Augusta són tres molt juntes? No, no, això estava calculat, no? Estava calculat això. Sí, sí, ho van calcular, eh? No era el motiu més greu. Si vols afegir alguna cosa, que és un tema, mira, de moment ja, les camionetes que han de baixar material aparquen ja. Els pàrquings, la vorera, sortien de matí, és un drama, perquè hi ha tota la cua de cotxes. Però, a més, aquesta gent, clar, baixa, deixa allà, tu vols sortir? No pots sortir. I el pobre senyor diu, bueno, és que clar, em posaran una multa perquè això... O sigui, fa tres dies que ha funcionat això. Ho dic perquè està bé que els tècnics pensin, però també, abans de posar, provarem, és veure realment de no perdre ni diners ni temps. I això jo crec que ho hem de tenir molt en compte. I vist el que... Ho tenim en compte. Ha estat tot l'equip sencer aquí i en parlarem. No, sí que érem molt conscients. I jo personalment, doncs et dic que sí. Et dic que sí. I l'equip ho sap. Ell ho havia avisat. Jo també ho sé, perquè ja portem dies parlant-ne, hem tingut les reunions amb l'associació de veïns, diverses reunions amb totes les escoles, i ho sabem. Ens hem llegit l'informe tècnic, bueno, avui és un pas més. Jo també una cosa, voldria dir un matís. La Inés és la interlocutora que tenim actualment al barri amb el govern municipal. Jo li haig d'agrair que sempre està disposada a parlar i les decisions no les pren ella, normalment. Per tant, no la paguem amb ella perquè ella està... Ella està posant la cara. Home, algunes sí que em toca prendre-les, eh? Però... A partir d'aquí, a mi també m'interessaria, perquè ell també està interessat i té tot, i només faltaria, té tot el dret del món, escoltar el que vulgui dir el regidor del Llano, que és en aquest cas... Conseller del Llano, que entenc que és la màxima autoritat política d'aquesta taula. Bé, a veure, intentaré explicar-ho de la millor manera possible. Aquest projecte no és una invenció nostra, és un projecte treballat des de fa molt de temps, ve dels anys 2000, quan es va començar a idear la reestructuració de la xarxa d'autobusos de Barcelona. I tant és així que és un projecte que s'ha vist i està comprovada, perquè també altres ciutats ho estan treballant també en aquesta línia, que té unes potencialitats que no oferia el sistema antic de línies d'autobús. Perquè, com ha dit l'Ivan, moltes de les línies antigues feien recorreguts molt, molt entortolligats, se superposaven i hi havia molta redundància en el servei públic. El que s'intenta fer amb aquesta nova reestructuració de la xarxa és doncs, donar tota una coherència de conjunt de ciutat i evitar redundàncies de servei i també augmentar la cobertura del servei de transport públic en superfície a tota la ciutat. Amb la UB9, concretament, es dona nou servei de transport públic a tota una zona que fins ara estava totalment desproveïda de transport públic. Tota la zona de les Tres Torres, tota la zona alta de la Bona Nova, tota la... No continuaré fins que no pugui continuar. Hem d'acabar, sisplau. Sisplau. Sisplau, oiga, senyora, por favor. El deixem acabar, o si no, també podem acabar aquí aquest tema, també. Tothom s'ha pogut explicar i acabem. Deixem-lo acabar i després veïns i associació ens reunirem i decidirem el que hem de decidir, però deixem-lo acabar. Quan parleu vosaltres, jo callo. M'agradaria que hi hagués reciprocitat.
Com deia, la nova xarxa bus doncs, té tota una sèrie d'avantatges i potencialitats que no tenia la xarxa antiga, sobretot perquè són línies rectilínies, amb els recorreguts rectilínies s'augmenta la freqüència, es combat un d'aquells defectes que es diu que l'autobús passa menys. Per què? Perquè no només es fan línies rectilínies més rectes, sinó que es fan tota una sèrie de millores complementàries, prioritzacions semafòriques, carrils busos, també en aquest cas s'augmenta la vorera per facilitar el pas de vianants i a més no està pensada com un servei de barri, sinó com un servei públic de ciutat. I en aquest sentit, un altre dels avantatges que té aquesta nova xarxa, que no tenia l'antiga, és que per anar d'un lloc a un altre les persones havien de saber aquella línia concreta que li anava bé per desplaçar-se d'un lloc a un altre. Amb aquesta nova xarxa es canvia la nomenclatura de les línies per fer assequible i comprensible el mètode d'ús de la nova xarxa. Bueno, li estic responent la resposta a aquesta senyora que em diu que per què s'han de posar Uves i Hs. Doncs es posen Uves perquè hi ha tota una... Es posen Uves i Hs perquè hi ha les línies verticals i les línies horitzontals. De manera que qualsevol persona de qualsevol punt de la ciutat sap que agafant una H o una B baixa es desplaça horitzontal o verticalment. I això facilita molt la llegibilitat de la nova xarxa i l'ús. I per tant, guanyem usuaris de la xarxa, guanyem usuaris en transport públic i això fa que el transport en vehicle privat també baixi i anem d'alguna manera reconduint aquesta mobilitat que tenim excessiva en vehicle privat a la ciutat, que ens està generant uns problemes de contaminació importants, cap a altres modes de mobilitat més sostenible. La contaminació, recordo, afecta molt, molt greument als infants, sobretot pel seu desenvolupament cognitiu, i a la gent gran, generant morts prematures, i això està més que comprovat. Anem acabant? Sobre si s'allarga, com ha dit l'Ivan, si es fa anar l'autobús per Ganduixer, si es fa anar l'autobús per Via Augusta, estem allargant el recorregut d'una línia que és estratègica perquè incideix directament en la mobilitat escolar. Això també el que ens farà, i les escoles amb les quals ens hem reunit estan molt, molt esperançades i això així ens han manifestat que han tingut doncs, ja com un cert com nous aires de moure's diferents, això ens ho han manifestat, doncs incidint directament en la mobilitat de 6 escoles de la part alta del districte. I això s'espera que rebaixi la mobilitat privada també i per tant tinguem nous índexs de mobilitat que d'alguna manera repercuteixin també en menor flux privat i per tant en menys contaminació dels barris. Després també volia agrair les explicacions del senyor del Polo Blau que molt encertat, bueno, molt clarament ha explicat doncs, els motius de per què d'un dels motius de... També recordo que la flota d'autobusos de Barcelona és de les més netes d'Europa i en aquest sentit s'ha fet una inversió molt important en la renovació dels autobusos perquè siguin la majoria, cada cop més amb tecnologia híbrida i això fa que doncs els sorolls i la contaminació es rebaixi molt. I finalment, bueno, podria dir més coses, però bueno, sí, una altra cosa que volia comentar, em sobta molt que el senyor Tossell digui que es va assabentar de la implantació per casualitat. Això, aquest tema de la definició total de la nova xarxa bus és un tema que s'està treballant des de principis de mandat. Aquesta cinquena fase té 3 fases.
La primera es va fer fa uns mesos. En aquell moment ja es va parlar ja es parlava de la UB9. Es va fer una sessió de debat informativa en què des de districte vam convidar a moltes associacions i entitats del districte per debatre. En aquella sessió, sorprenentment, poca gent va venir, vull dir, ens va sorprendre especialment que no hi hagués més gent. Vam intentar fer tota la difusió possible, vam posar cartells a les zones estratègiques per on passaven els recorreguts de la línia. I llavors em sobta molt que es digui que per casualitat s'ha assabentat de la implantació d'una línia de bus que fa temps que es treballa i, a més, com he dit, no és un tema que ens hàgim inventat nosaltres, sinó que és un tema que ve d'altres governs i finalment... bueno, no ho sé, ho deixaria aquí. Es podria dir més coses, però... Si us sembla, jo crec que l'ordre del dia era molt més llarg. Jo crec que hi haurà temes, Lluís, que haurem de deixar per comissió de seguiment extraordinària. Jo crec que ens ha quedat a tots molt clar amb aquest Consell de Barri quines són les raons i l'opinió del barri envers aquest projecte, o almenys d'una part del barri. Per tant, jo crec que podríem acabar aquest punt, amb aquesta intervenció del Joan Manel. Heu tingut l'oportunitat d'intervenir molt. Sí, però és que, de debò, en algun moment haurem de limitar. Hem de caminar molt més i hem d'agafar dos autobusos per anar a tot arreu. N'hem d'agafar dos cada vegada. A la plaça universitat hem d'agafar dos autobusos. Vull anar al carrer Montaner, agafar el tren. Vos hem fet Jo, si us sembla bé, acabem aquest punt de l'ordre del dia. Si us sembla bé, crec que podem tenir els veïns altres punts de diàleg i de trobada. El que demanaria, està allà el Josep Maria Pallàs, que és de l'Associació de Veïns, si voleu omplir un full amb tots els vostres contactes, e-mails o el que sigui, i ens podem convocar en una altra reunió només els veïns per parlar-ne i així podem seguir amb l'ordre del dia del Consell de Barri. No, aquest full és nostre. No, dic que el Josep Maria que està allà, aixeca la mà, Josep Maria. Exacte, feu un full i així tenim el vostre contacte i podem seguir amb això. Bueno, doncs centralitzeu-ho amb ell i així podem seguir amb l'ordre del dia. Per una banda, vine, quina pregunta? ¿Qué pasa con los proyectos de inversión del barrio? Sí, però estàvem parlant de l'UB9. Ara seguimos, no. Ara seguim, ningú ha dit que es tanqui. No. Sí, tanquem aquest tema. Hi havia molts punts de l'ordre del dia, però n'hi haurà dos. Sí, Lluís. No, et pregunto, d'aquí on passem? No, per nosaltres és molt important explicar el pla de mobilitat, perquè hi ha... Sí, però... Això no contamina més? Bueno, el de l'UB9 ja ho seguirem. No, els busos no. Tenim temps fins a les 9? Vale. Però, home, molt ràpid, no? Jo, si voleu, hi ha dos punts que són molt ràpids. Perdoneu. Hola. Hi ha dos punts de l'ordre del dia que són molt ràpids, que també l'associació ha treballat i que estaria bé que els sapiguéssiu. Res, en dos pinzellades. Bueno, espera. Si vols, eh? Sí, bueno, estem... Bueno, en dos pinzellades. On dir, un, crec que és el tema del projecte de reforma del Parc Ferran Casablanques, el parc del carrer Ganduixer, que el tenim aquí. Que estaria bé que tots sapiguéssim que es reformarà aquest parc. L'altre és un nou punt verd que hi haurà, però aquest no l'exposarem ara, un nou punt verd fixe. Ja ho sé, no? Aquest no s'exposarà, però que sapigueu que s'instal·larà un nou punt verd fixe al Parc de les Tres Torres, bueno, on està el consum. Vale, doncs allà hi haurà un punt verd. I hi havia també, a banda que ara us presentaran el projecte del Parc de Ferran Casablanca, hi havia una proposta de pacificació de l'entorn del Mercat de les Tres Torres, que és un treball que estem duent a terme als comerciants del mercat, amb els veïns,
i el que us convidem a tots a participar. Des de l'Associació de Veïns i els Comerciants demanem que s'estudiï la pacificació d'aquesta zona, és una zona molt de trànsit i on volem potenciar el comerç de proximitat i els vianants, i demanem a l'Ajuntament iniciar un procés de diàleg per veure com es podria fer entre tots. Per tant, hem presentat ja de fet una carta conjunta als comerciants més als veïns per demanar una sèrie de millores i analitzar què es pot fer. Estem esperant la resposta de l'Ajuntament per poder començar a treballar. A banda d'això, us animo a que tots els que considereu que teniu coses a aportar les pugueu aportar. Inés. Sí, bueno, respecte al tema de la pacificació de l'entorn del mercat, doncs, dir-te que hem recuperat la proposta dels estudis del 2014, no? Els hem estat mirant i estem treballant la possibilitat de treballar, de començar o d'iniciar aquest diàleg a partir de fer uns estudis previs de la mobilitat, de l'inventari, perquè no és fàcil pacificar una zona, vol dir que s'han de tenir en compte doncs, quin és l'impacte en la mobilitat i en els fluxos d'aquesta mobilitat, i tot això estem mirant si ho podem fer aquest any per compartir-ho amb tots vosaltres i continuar la feina que s'havia iniciat, que entenem que tampoc que no se us va presentar mai. Pues dir-te que ho hem recuperat i que ho estem mirant. Perdoneu una pregunta que no heu respost al tema de la puntuació amb els tres entorns que s'ha fet per la pròxima. Home, jo ara no la tinc, aquesta. Sí, sí. Sí, sí, però que jo no la tinc ara, aquesta resposta. Sí. Jo no la sé. Jo passo per la paraula. A veure, ara, si et sembla bé, passarem a explicar a la plaça de Ferran Casablanca, que jo entenc que és una proposta molt bonica, que la presentarà el Gavino Garballo, de la Direcció de Conservació i Biodiversitat, Medi Ambient i Serveis Urbans d'Ecologia Urbana. I dir-vos que no crec que ens doni temps a respondre a les preguntes, segurament que moltes estan relacionades amb l'UB9 i que us les respondrem a totes per escrit. Sí. No, i segurament en el proper Consell de Barri doncs en podem fer un seguiment, les repassaríem amb el Lluís Tossell i fem un... I si n'hi ha alguna que urgeix moltíssim, doncs us les contestem ara al sortir. És que a les 8:30 ens fan, hem de sortir d'aquí. Si us sembla, expliquem el projecte de la plaça de Ferran Casablanca. Sí? Està en marxa, no? David. No. Això, bueno, no. Està, o sigui, es vol estudiar, s'ha de compensar. Bueno. Aniria relacionat amb el que acaba de... Si us plau, no hem acabat la sessió. Aniria relacionat amb el que acaba de comentar el Lluís Tossell de pacificar l'entorn del mercat i que he comentat que estem mirant si podem fer uns estudis previs on hi entraria l'estudi d'aquest carril bici, si té sentit, si no, etc, etc. Perdoneu, és que si és un tema d'UB9 el parlarem amb els entre nosaltres, no, jo no ho allargaria més. Ah. Com? Ah. Sí, que els bueno, estic dient que aniria sí. Amb els estudis previs a la pacificació és del mercat. És el que us dèiem. Vull dir, el que demanem és iniciar un procés participatiu per pactar com es pot millorar tota la zona. Bergós, Doctor Caruix, Escoles Pies, Alacant, Carrencar, etc. D'entrada us convidem a dues vies d'estar informats de tots els temes. Una és la que us ha comentat el Lluís Tossell, d'associar-vos a l'Associació de Veïns, per nosaltres és un interlocutor perfecte, i l'altra és aquest full que us heu trobat, que ens han dit que us ho recordéssiu, per enviar-vos doncs, la informació relacionada amb el barri. Si la signeu, tindrem possibilitat de contactar amb vosaltres i d'anar-vos dient totes les coses que anem fent.
Si us sembla, passem al següent punt de l'ordre del dia, que ens presentaran el projecte de reforma del Parc de Ferran Casablanques, que es començaria aquesta tardor. Una mica de silenci, si us plau, allà al fons. Hola, bona tarda. Gràcies per la paciència, esperant fins aquí que arribi aquesta explicació. Venia a presentar un projecte de millora dels jardins de Ferran Casablanques. És un projecte de millora instigat per Parcs i Jardins, per Espais Verds. Ja feia un temps que anaven al darrere de la millora d'aquest espai. Per qüestions pressupostàries i d'assignació de dotacions, doncs vam haver de, diguem-ne, saltar un parell de vegades aquesta millora, però al final hem aconseguit, diguem-ne, tenir disponibilitat per fer les millores que ens interessen com a Parcs i Jardins, que fonamentalment és el verd, els camins, els paviments granulars, l'olor, el sistema de rec, de tota la xarxa de rec, els temes que són dels nostres interessos i ens permeten fer una bona gestió del mateix. Però també hem agafat, evidentment, altres necessitats, hem identificat canvis en usos, és un espai que ja porta bé uns 40 anys, diria jo, i que potser ja li arribava el temps de fer una petita reforma. No? Aleshores, nosaltres hem agafat l'estat existent, hem mirat una mica els problemes que hi havia i hem identificat unes prioritats, més altes o més baixes, per després decidir què era més urgent fer, perquè de vegades no tot és possible. Algunes coses són molt evidents, els usuaris pues, saben que potser el drenatge no és tan bo com caldria, que tenim problemes de tota mena, però per exemple l'enllumenat pensem que és digne, funciona, està dintre de normativa, en principi podria millorar, però no era una de les coses més urgents. Però sí hi havia temes de paviments, de l'aspecte general de la plaça, de com es podia accedir. Teníem l'àrea de petanques i l'àrea de jocs, els elements de joc estaven força bé, però l'àrea en si mateixa no és molt bona, les botxes aquestes, les pistes no es fan servir gaire. Hem pensat que això caldria donar-li una volta. Hem treballat amb una enginyeria i uns arquitectes amb criteri que han identificat les necessitats del parc i una manera de circular i com podia funcionar. I al final hem començat a fer propostes també per la millora de la jardineria, sobretot fer-la més amena, més interessant, més diversitat i integrar una mica els principis de naturalització i de biodiversitat, a veure si tenim més papallones, per exemple, cosa que ara mateix no passa, no? I res, el rec, que és una cosa molt prosaica, però sense una bona xarxa de rec és molt difícil mantenir l'espai verd. I aquesta és la proposta en plànol, que bàsicament no és tan diferent del que tenim ara mateix, no es canvia gran cosa, l'espai funciona, té una certa dignitat, unes qualitats, es millora tot molt, però el que sí que fem és canviar l'àrea de jocs que ara mateix es troba aquí, la situem en aquesta zona on estan les petanques, i aquí situem una àrea de gossos tancada, que pensem pot ajudar a gestionar aquest espai que ara mateix es fa servir de manera contínua. No? Aleshores, s'amplia l'àrea de gossos, perdó, s'amplia l'àrea de jocs, tenim més elements de jocs, tenim més diversitat i més varietat, i aquesta zona, que podria, a veure, en algun moment vam pensar que podíem fer-ho tot una àrea de gossos, ens va semblar exagerat i una manera de tancar aquesta circulació. Al final es fa una àrea de gossos més concentrada i respectem el pas i la funcionalitat del parc. Aquest és un plànol de distribució de superfícies, vegetació, retirem alguns arbres que ja no estan molt bé i millorem en general la plantació, posem alguns de nous. Vegetació arbustiva, doncs fem coses d'interès als perímetres i a les àrees que podem plantar, intentar tenir més flor, més arbustiva, més varietat. La secció, és a dir, si fem un tall a la plaça no canvia gaire, s'assembla molt al que tenim ara, únicament que intentem és contenir les escorrenties de manera que estiguin controlades i que no tenim els problemes que tenim ara de ressecament de saulos, etc. En definitiva, continua sent una plaça accessible i bueno, serà una mica més agradable. L'àrea de jocs té més elements, més varietat i més interès. I l'àrea de gossos al final és una àrea de gossos. És difícil fer que això sigui molt interessant, però com a mínim s'entén que les persones que tenen gos faran el favor de concentrar els seus en allà i d'aquesta manera una mica minimitzar l'afectació al verd que es produeix. No? I aquí és una distribució de les fases que tenim previstes. El que intentem és que una part del parc quede disponible per a l'ús durant part de les obres, però també depèn de com es desenvolupen, podria ser que tot el parc estigués tancat.
la planificació, que són uns 4 meses i mig a comptar a partir de setembre-octubre aproximadament, darrer trimestre de l'any, i el pressupost no arriba al mig milió, són 463.000 euros en principi és el preu de sortida, això està a licitació ara i si tot va bé tindrem obres al tornar de l'estiu. I res més, gràcies per la seva atenció. Si tenen. Gràcies, Gavino. No sé si hi ha alguna pregunta respecte al projecte. Hola, sóc Elisa. Jo el que proposaria és que... No se sent, eh? Ho apropa tu més. Així no crido, eh? Jo el que faria seria... No, sóc Elisa. No escatimar amb el tema dels gossos. I tallar una entrada al parc o un pas i fer per gossos. Perquè ara s'està fent servir el parc de la biblioteca de Pipicant. Con lo qual, quan aquí ho prohibeixin, que espero que ho prohibeixin aviat, perquè ja he fet no sé quantes denúncies, ningú en fa cas, quan vagin allà es trobaran molts gossos, con lo qual allà es necessita molt espai per gossos. Soc Maria Lluïsa. Una pregunta, m'ha semblat que el tema de petanca l'eliminàveu. Per què? La petanca, per què? No hi ha gent... O heu fet un estudi que realment no hi ha gent i tal. Pregunto, eh? O sigui, és la meva ignorància de que s'ha eliminat un element que... Estudi no hem fet. A veure, tenim els conservadors al cap d'àrea. Disculpeu, gràcies. Tenim els conservadors, caps d'àrees que estan sobre el territori i fan observacions contínues sobre el que està passant. És a dir, que ells de manera... Com part de la seva feina és identificar situacions. Però... És suficient fer unes visites per veure que la condició material de la petanca indica que no té molt d'ús. Quan es fan servir les petanques normalment tenen unes certes característiques. Jo he vist unes quantes i he canviat unes quantes i aquesta sembla abandonada. Pot ser que s'usa de quan en quan, però s'ha de dir, si només s'usa molt de quan en quan, pot ser fer servir qualsevol superfície de sauló. Agafes un camí, te'n poses amb els amics i tal, i estàs allà una tarda, no? Però a les pistes, si no es fan servir de manera contínua per un col·lectiu, etc., arriba un punt que hem de valorar quins usuaris avui en dia necessiten aquest espai. El que hem identificat per comentaris, per al·lusions, per queixes i fins i tot per comentaris del conservador és que n'hi ha una intensitat d'ús de persones que tenen gos, necessiten que el gos faci la seva passejada, el que sigui. Evidentment, allò és una pressió sobre l'espai verd que és difícil de gestionar. I pensem, tenim una àrea de jocs que no és molt satisfactòria, sembla que de quan en quan es demana que hi hagi més interès, canviem allò a aquesta part que va força bé, està a prop del xiringuito, és una mica més social, i els gossos, que estan generant un petit conflicte d'ús, els posem a l'àrea de jocs. Els usuaris de petanca es queden sense espai, formal, però com dir-ho, ara mateix em sembla que la prioritat és més aviat la que hem identificat, infants, propietaris de gossos, no? Per dir-ho així. No sé si això respon a la pregunta. Sí, és bàsicament el motiu. La concesión del bar que hay ahí se mantiene o está prevista o se... Ah, no sabe. El bareto que hay. En principio sí, se mantiene. Sí, la concessió sí, el que teníem el dubte que vam expressar amb l'associació de veïns és la situació i estatus del tema de la fireta aquella que... Sí, la fireta era una situació temporal deguda també al pas dels anys i al poc ús que se'n feia en alguna de les zones. Amb la remodelació, evidentment, no té sentit que es mantingui allà. No té sentit. En cap cas. També, i per tant, desapareix. L'altra cosa que jo volia comentar respecte a la seva qüestió, sí que és veritat que intentem buscar allò que és tan difícil, que és l'equilibri entre les necessitats que tenim tots, no? Els que tenen gos, els que no el tenen, els que tenen nens. Ara, durant els últims anys... jo fa un any que m'he incorporat, però m'ho han transmès també, hi havia queixes per part de pares, de nens que volien estar a la zona de jocs infantils, que la interacció amb els gossos no sempre era la més adequada. Els gossos passaven a la zona de jocs dels nens, amb tot el que significa, doncs de tot tipus, i tots ho coneixem. Per tant, s'ha intentat diferenciar els espais, s'ha intentat donar un espai a cadascú. És veritat que hi hauria gent que diria, bueno, és que jo voldria més espai,
però també hem de donar joc, hem de donar espai a la resta de necessitats que tenim al parc, fins i tot els que van allà i si estan una estona asseguts en un banc, que també tenen la possibilitat. Per tant, és una qüestió que sempre és inestable, perquè sempre podríem donar més espai, sempre trobaríem més necessitats. El que s'intenta és donar el màxim amb les condicions que tenim i amb una qüestió que remarcava també el Gavino fa un moment, que és amb el pressupost. Les escales que hi ha en aquest moment, que nosaltres també voldríem fer-li un tractament per qüestions de pressupost, en aquesta fase han quedat fora, perquè és un cost molt elevat, s'haurien de refer senceres. És la nostra voluntat, en el moment en què puguem, també refer-les per tal de que tingui, diguem-ne, tot el que és la plaça estigui al màxim d'arreglada i a veure si entre tots la podem gaudir al màxim. Jo sobre el pressupost no ho entenc gaire, perquè aquí estem pagant els impostos i sempre estiguem que no tenim pressupost, ni per bancs, perquè la gent gran que la gent surt d'aquí a passar no té un banc fins que no arriba a Ferran aquest parc. No es pot assentar, no hi ha bancs al carrer, ni un. I en canvi, quan vas a la Barceloneta, hi ha uns bancs que són peces senceres de granito que volen un ull de la terrassa. Llavors dius, com és que allà hi ha aquells bancs que, i aquí no tenim ni un banc, ni pressupost pel parc, no tenim res, i som els que paguem més. Bueno, som la rica, està molt avançada. I jo dic, perquè sé el que pago d'idea aquí i el que pago d'un pis que tinc allà baix. I llavors, la diferència ja està molt millor aquí. Jo li puc contestar per les altres qüestions. Entenc que és una pregunta meu alta, que no espera la meva resposta. Si us sembla, hauríem d'anar tancant el Consell de Barri. Han quedat algunes preguntes per respondre, les respondrem per escrit. Han quedat dos temes en concret per explicar, un és el pla de mobilitat i l'altre és el punt verd. Via Lluís Tossell, tot això després del ple de juliol, el pla de mobilitat serà públic, per tant hi tindreu accés. Si algú està interessat en llegir-lo, doncs ens el pot demanar, o via Lluís Tossell o nosaltres mateixos, i us facilitarem el document que hi ha fins al moment. I res només, més. I qualsevol cosa amb mi, o amb l'associació, vaja, el mail és info@lestrestorres.com. Gràcies. Gràcies a tots per l'assistència.